Estem passant d'un model d'organització inspirada en els valors de l'era industrial cap a organitzacions que requereixen els valors del model digital, on la combinació de la modalitat de treball presencial i a distància s'està imposant. Aquest fet comporta canvis en el nostre model de treball i especialment en el rol del comandament, que ha d'experimentar una transició per passar del lideratge anomenat controlador cap al lideratge facilitador. En aquest context, el model de relació canvia, passant del control a la confiança, de la presencialitat als resultats i on totes les parts han d'adaptar les noves regles de funcionament. Però què significa ser un comandament facilitador? El comandament facilitador es caracteritza per escoltar, fer preguntes, dirigir processos grupals, fer recomanacions, obtenir consens, compartir la fixació d'objectius i la presa de decisions, atorgar poder a la resta perquè realitzin les seves tasques, entre d'altres. Per què és necessari aquest tipus de lideratge en el moment actual? Perquè les nostres organitzacions s'estan transformant per fer front als reptes que tenim per davant. Apareixen noves formes de treball que requereixen noves formes de planificar, d'organitzar el treball, de fer el seguiment i avaluar-ho. Les necessitats de la societat digital no són les mateixes que les de la societat industrial. Cada cop requerim de més col·laboració, de més jerarquia. S'està imposant el treball per projectes, més que per processos tancats. Necessitem incloure la innovació i la creativitat en la manera de fer de l'organització. Les relacions laborals s'han de centrar en la confiança i l'assoliment dels objectius, que han de ser clars i transparents. Necessitem líders que inspirin, més enllà d'una relació jeràrquica.